Sí, moltes gràcies i bona tarda a totes i a tots i en especial als amics i amigues del barri de Font de la Pólvora que avui ens acompanyen per denunciar els talls de llum reiterats que pateixen i si em permeten, ja que seré l'únic regidor que no llegiré el discurs, començar per dir que m'ha sobtat que el partit que més defensa l'IBEX 35 i els règims del 78 i per tant els interessos d'Endesa a l'estat espanyol, el partit de Ciutadans, avui hagi intentat fer veure que es solidaritza amb els veïns i veïnes quan el que fa és sempre que pot votar al costat de les elits polítiques de l'estat espanyol. Dit això, la ciutat, i crec que ho han dit tots els portaveus que m'han precedit, té molts i molts reptes. Alguns, especialment la senyora Paneque i el senyor Iats, n'han esmentat una bona colla de les quals nosaltres també hi compartim i vam coincidir-hi en campanya. I és per això que també crec que tots coincidim que cal engegar motors i cal que aquest Ajuntament es posi a funcionar. Si més no, entre molta d'altra gent, aquests dies quan hem visitat treballadors i treballadores municipals així ens ho feien saber. I nosaltres creiem que avui això començarà a ser possible gràcies a la generositat de part de l'oposició i a la predisposició de l'actual govern municipal de seure, parlar, negociar i arribar a un acord. Nosaltres entenem que avui engeguem motors per afrontar reptes que tenim, per debatre, per parlar. Mirin, el dia 22 de juliol tenim un ple, el dia 1 d'agost tenim un ple. De reunions n'hi comencen a haver a partir de demà moltíssimes per afrontar, dialogar, proposar i arribar a acords en tots els temes que vostès han esmentats. No calia tancar-los tot avui. Si avui haguéssim volgut tancar el tema de l'habitatge, del canvi climàtic, de la seguretat, dels serveis socials, de la cultura, de l'educació i dels esports, segurament els haguéssim tancat en fals. Nosaltres volem debatre i tant detalls de llum, d'habitatge, d'urbanisme, de canvi climàtic, de cultura, d'educació i també volem fer, com creiem que hem fet aquests dies, el lideratge des de l'oposició que ens pertoca i que hem assumit. Nosaltres, escoltant avui els portaveus de la resta de grups i que m'han precedit, creiem que es mostra que som centralitat en aquest plenari. Ja sigui per criticar o per arribar a acords, tothom ens posa com a necessaris o per fer un pacte i acords d'esquerres en el qual nosaltres també volem participar i activar en els propers mesos o per arribar a acords amb l'actual equip de govern i amb la resta de grups, sempre que ho considerem necessari. Aquest és el paper que farem i no renunciarem a cap dels papers que ens pertoquen en el lideratge de l'oposició. Nosaltres avui ens abstindrem, sí, i ho farem a partir d'una negociació sobre el cartipàs, perquè creiem que la nova manera de fer política implica també que negociem sobre allò que es vota realment. I avui es vota un cartipàs i calia negociar sobre el cartipàs, perquè així també és més comprensible per als gironins i les gironines saber de què estem parlant en cada moment i quines propostes es poden fer i a quines s'arriba a acords i a desacords, com hi ha hagut en aquest cas. I nosaltres la negociació sobre el cartipàs la vam enfocar específicament en aconseguir que aquest Ajuntament fos més democràtic, més transparent i més descentralitzat. I creiem que ho hem aconseguit, perquè no ho hem fet únicament perquè el nostre grup tingui més capacitat. I ho veuran quan esmenti totes les mesures que hem aconseguit en l'acord de govern. Ho hem fet perquè tots els grups municipals tinguin més capacitat, ho hem fet perquè la ciutadania tingui més poder i ho hem fet perquè els barris tinguin més capacitat d'incidència en el dia a dia de la ciutat. I sobretot, i creiem que és important, ho hem fet en base a un calendari concret que permet saber quan cada cosa estarà feta si el govern compleix amb els compromisos que ha adquirit. Mirin, gràcies a la negociació de Guanyem Girona, avui podem dir que hi haurà una prova pilot de participació de tots els grups municipals, de Ciutadans, senyor Pamplona, de Ciutadans, del PSC, d'Esquerra Republicana de Catalunya, i guanyem en els consells escolars dels centres de la ciutat. No hem negociat mai una proposta perquè només Guanyem hi fos. L'hem negociada perquè tots vostès hi fossin. En els organismes i ens adscrits, la nostra proposta i el pacte que vam arribar amb l'equip de govern era que tota l'oposició tingués possibilitat d'estar en aquests organismes.
El que ha passat posteriorment i els acords que hi ha hagut que han concretat això, nosaltres no ens en podem responsabilitzar. Però la nostra proposta era que tots, i evidentment el Partit dels Socialistes de Catalunya, com a tercera força més votada, tingués presència en aquests organismes. Hem aconseguit que les xarxes socials de l'Ajuntament deixin de difondre únicament la pràctica d'un grup polític i del govern i que faci difusió de tots els grups, inclòs Ciutadans, senyor Pamplona, miri, inclòs Ciutadans, perquè miri si també pensem en el conjunt de grups que formem part d'aquest plenari i no només del nostre. Hem aconseguit, sí, el ple anual que estava previst, però no s'ha fet mai, senyora Paneque, per tant, tenim el compromís que això es començarà a fer. La renovació del reglament de la participança, que fa gairebé 15 anys que es va aprovar i cal actualitzar-lo, i on també participarem tots els grups polítics d'aquest plenari, senyor Pamplona. El codi ètic, que cal una actualització, on també, per cert, participarem tots els grups polítics. Una audiència pública on els veïns i els barris hi tindran veu per parlar de l'execució dels pressupostos. I també, evidentment, hem aconseguit que la proposta, des del nostre punt de vista, fora assenyada de l'equip de govern del principi de tenir fins a 10 assessors en el seu cas i que incrementessin també el nostre grup d'assessors, quedés apartada i tinguéssim una proposta molt més real. Perquè sí, perquè ho ha de saber la ciutadania. A nosaltres se'ns van oferir 3 assessors. Se'ns van oferir 3 assessors i vam dir que no, que en volíem 2 perquè enteníem que el que calia era una reducció de la despesa en aquests càrrecs. Perquè, senyora Madrenas, i amb això discrepo amb vostè, nosaltres creiem que hi ha un planter i diguéssim, en aquest cas centenars de treballadors públics que poden exercir perfectament les funcions, moltes de les quals designem a vegades, especialment en els assessors de govern. I en aquest punt discrepem, i ho sap perquè ho hem parlat en les reunions, i per tant, del seu discurs, això no li puc dir que ho compartim. I això ho hem fet, evidentment, també gràcies a tots aquests punts que hem aconseguit, gràcies a la predisposició, com he dit, del govern i de l'alcaldessa Marta Madrenas, a qui agraïm la voluntat d'arribar a acords. No ho hem fet en clau d'afavorir un determinat govern o un altre. Ho hem fet en clau d'afavorir els interessos de ciutat, dels barris i dels ciutadans. Ara bé, tots aquestes fites que hem aconseguit i aquests canvis de cartipàs, de democratització, transparència i descentralització que hem aconseguit en aquest acord entre el govern i Guanyem, s'ha de dir que no ha arribat tot el lluny que podia haver arribat i que hagués fet que nosaltres acabéssim votant que sí avui. I per nosaltres és una llàstima, és cert, ens hauria agradat més. Vam proposar una prova pilot perquè l'oposició tingués presència en les regidories de barri, en la idea que cal una nova governança de la ciutat que ens impliqui a totes i a tots. Vam proposar també que poguéssim estar presents a les juntes de govern local quan es debaten temes que han estat delegats pel ple. Tampoc se'ns va acceptar. Vam proposar o vam dir més reducció d'assessors i concretament que en el cas del senyor Berloso no fos càrrec de confiança, però això no ho vam aconseguir i també és important en clau de transparència que reconeguem els nostres límits i que expliquem tot allò que no hem assolit però que ens havíem proposat. I evidentment no vam aconseguir el nostre model d'àrees i ara la senyora Paneque en feia referència. Nosaltres ens hauria agradat una àrea que fos més clarament contundent amb el tema del medi ambient i la lluita contra el canvi climàtic. És cert que hi ha una nova tinença d'alcaldia, però per nosaltres, de moment, i caldrà veure la pràctica que té el tinent d'alcalde en aquesta àrea, no queda prou constatada la necessitat de la lluita contra el canvi climàtic. I cert que ens preocupa que l'àrea de seguretat i de serveis socials estigui adscrita a una alcaldia que està compartida amb el fet de ser diputada al Parlament de Catalunya, o que participació i cooperació hagin quedat mig diluïdes en tot aquest organigrama que se'ns ha presentat, o que promoció econòmica no presenti avui en dia un canvi de model quan ja sabem que estem a les portes d'una nova crisi econòmica segons els grans experts, universitats i investigadors de l'àmbit de l'economia. Són preocupacions que tenim, objectius que no hem aconseguit i que per tant també els posem sobre la taula. El que sí que hem aconseguit i el que no hem aconseguit avui ens porta a fer una abstenció. I sincerament
si se'm permet, senyora Pànique, creiem que el cartipàs d'avui és més modern, més descentralitzat, més democratitzador i més transparent que el que vostè va pactar l'any 2016 per entrar a l'equip de govern. Sí, però per entrar a l'equip de govern vostè va pactar un cartipàs que no arribava als punts de descentralització, democratització, transparència i participació que arriba a aquest cartipàs. En definitiva, nosaltres creiem i volem liderar una oposició que pot assolir objectius polítics, que no assolirà tots els objectius que ens plantejàvem en el nostre programa i en som conscients, però que sí que en podrem aconseguir si ens asseiem totes i tots a parlar, a dialogar i a proposar en els propers mesos. Nosaltres, avui, ara que hem aprovat un com, ens començarem a centrar en el què. I ho farem des de la mà estesa al govern, però també des de la mà estesa al Partit dels Socialistes de Catalunya i Esquerra Republicana de Catalunya, perquè aquesta esquerra que existeix en aquest plenari es pugui visualitzar amb força els dies que faci falta fer-ho. Nosaltres, com deia, el que volem és aplicar programa, transformar la ciutat i millorar-la en el seu conjunt. I ens preocupa, certament, que avui comencem amb un govern dèbil, només amb 2 persones de dedicació exclusiva en una ciutat de més de 100.000 habitants i que, per tant, caldrà que l'oposició, i nosaltres hi estem disposats, fem molta i molta feina. Ara sí, comencem, posem-nos-hi i per part nostra podem comprometre'ns a que no fallarem. Gràcies.